al sopar de gala. Esperem que passin una bona vetllada i fins a la propera edició. Bona nit a tothom. Vam immortalitzat el moment amb els guardonats, amb els premiats, per cloure l'acte d'entrega dels Premis Cambra d'enguany. Aquests darrers dies a Tàrrega han sigut uns dies durs. Han sigut uns dies durs, uns dies difícils, segurament carregats d'emoció o d'emocions. I bé, desgraciadament assistim una vegada més, perquè no és la primera vegada, aquesta vegada potser és més dur i colpeix més, perquè l'Alba Martí era una noia molt jove, 14 anys, només 14 anys. Assistim a aquest fenomen a casa nostra de la violència masclista, que s'emporta per endavant unes quantes dones cada any. Aquest any, de moment, menys que d'altres, però això no és cap consol, perquè només que n'hi hagi una que hagi de morir per aquest tipus de violència de gènere, doncs ja és molt. I per tant, crec que bé, una certa, més que reflexió, l'hem de fer en aquest sentit, no? L'hem de fer perquè totes les víctimes, i sobretot totes les víctimes innocents, necessiten el suport de tothom. Ara les seves famílies, en aquest moment, no? Això passa amb altres terrenys. En el cas de l'Alba Martí, ha sigut una víctima, de fet una màrtir de la violència masclista. En aquestes terres, no molt lluny d'aquí, tenim una població, que és el Tarròs, on va néixer un president de la Generalitat, en Lluís Companys. I en Lluís Companys també va ser un màrtir. Més enllà dels seus encerts, dels seus errors, com totes les persones, no? També va ser un màrtir. En el seu cas, va ser víctima de la violència només pel fet de ser catalanista i d'haver sigut president de la Generalitat en una època determinada. I jo aquest diumenge aniré, tot i que hi ha algunes persones que ho han criticat una mica, no? Jo aniré aquest diumenge a Tarragona a la beatificació de 522 persones, en aquest cas la majoria màrtirs també, però de l'Església, que també van ser víctimes innocents. En aquell cas no els van matar o no els van assassinar per ser catalanistes, no va ser violència de gènere o masclista, simplement va ser violència contra la gent que estaven a l'Església, per les seves creences religioses. Hem d'estar al costat de l'Alba, per la violència masclista, hem d'estar al costat del president Companys i de tota aquella gent que per catalanista van ser simplement assassinats, n'hi va haver molts, i hem d'estar al costat també d'aquella gent, màrtirs en aquest cas de l'Església, que també van patir un altre tipus de violència només per això, només per les seves creences religioses. I dic això, permeteu-me aquest petit preàmbul, no? Que en circumstàncies normals, òbviament, jo no m'hi hauria referit. Si m'hi he hagut de referir és perquè avui a Tàrrega viviu el moment que viviu. Però també, ja que estem en un acte d'una cambra de comerç, per recordar que aquest és un país, em refereixo a Catalunya, és un país que, com que ve del món del comerç des de fa molts segles, que vol dir del món del diàleg, perquè el comerç no es pot fer sense diàleg, que vol dir del món de la negociació, perquè el comerç no es pot fer sense negociació, sense capacitat d'arribar a acords. Aquest és un país que, com que té aquests orígens del comerç i de la cultura, que per definició també sempre marca un esperit de convivència i d'esperit pacífic, no? Precisament perquè venim d'aquestes arrels, precisament perquè tenim aquest ADN acumulat al llarg de molts segles de la història, doncs aquest és un país que anhela
una bona convivència pacífica en tots els terrenys. Gràcies, president.